Nosaltres en aquest cas hi votarem en contra. Hem vist que una de les modificacions també fa referència al procediment pel qual les famílies monoparentals sol·liciten la subvenció de l'impost de béns immobles i ja ho sabeu, ho hem dit 40.000 vegades, doncs que hi ha un greuge en aquest procediment vers les famílies nombroses, que hi ha un informe al síndic de greuges, ho hem repetit 1000 vegades però ho torno a dir, hi ha un informe al síndic de greuges que considera que s'haurien d'equiparar les famílies nombroses amb les monoparentals. Entenem que la situació diferent administrativa dels dos escenaris familiars és una herència molt antiga, en un moment en què les famílies monoparentals representaven una minoria molt minoritària, però que ja no és així, i que per tant el fet que les famílies nombroses estiguin exemptes de l'IBI i en canvi les monoparentals hagin de renovar aquest procés mitjançant la sol·licitud d'una subvenció, avançant primer l'IBI i després se'ls hi ha retornat, doncs és un greuge. Molts municipis ja han aplicat aquest informe o aquesta recomanació del síndic i ho han equiparat. Sant Celoni no ho ha fet i és per això que votarem en contra. És un vot simbòlic, però per reivindicar una cosa que vam començar a dir l'any 2019 amb les ordenances del 2020 i que en 4 anys no ha canviat. Per tant, entenem que no és una qüestió de dificultat o el que sigui, sinó és una qüestió de voluntat política i és per això que hi votem en contra. Gràcies.